Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb el Campionat de Catalunya de tennis per equips. Anirem fins al Parc Natural del Cadí Moixeró, escenari del Campionat de Catalunya de caça menor de becada. I a més anirem fins a la Vall d'Hebron per veure una nova edició del Ciutat de Barcelona de pilota. El Cercle Sabadellès acollia per segon any consecutiu el Campionat de Catalunya per equips, una de les competicions més importants del tennis català. Després del Comte de Godó, poder tenir els millors jugadors a l'àmbit català jugant en les nostres pistes, doncs per nosaltres és un orgull. Bueno, el nivell de la prova ha estat brutal. Hem tingut una top 100 jugant aquí, de noies, la 150 també, i de nois, com dius tu, Albert Montañés, per unes joves promeses del tennis català. Sí, al final també ells copsen com es troben, també si tenen alguna lesió també es dosifiquen, però en qualsevol cas tots volen jugar-ho i això no m'agrada parlar d'una persona en concret, però sí que teníem casos que havien jugadors que estaven lesionats i els seus entrenadors els han dit que no podien jugar perquè si no es lesionarien. Això demostra que al Campionat de Catalunya tots els jugadors i els grans tenistes que tenim com a persones i tanmateix aquests millors jugadors volen jugar sempre i això com a federació ens sentim orgullosos de tots ells. Club Tenis Bartino i Reial Club Tenis Barcelona varen fer bons els pronòstics i es van enfrontar en les finals, tant en categoria masculina com femenina. En la final masculina, el Club Tenis Bartino va superar el Barcelona amb comoditat per 5-0, mentre que en la femenina es va imposar per 3-1, aconseguint el doblet en el Campionat de Catalunya per equips. Bueno, aquests tornejos sempre són complicats. Des del primer dia els equips rivals són molt, molt potents i molt forts i sobretot avui a la final, com sempre, amb el Tenis Barcelona, doncs ha sigut una gran eliminatòria i molt igualada. Bueno, jo crec que sobretot el punt que hem tret la primera tongada de partits, el segon punt que ens ha donat el 1-1, jo crec que ens ha donat una mica de tranquil·litat, sobretot amb les dues jugadores que han entrat després, i jo crec que ha sigut un punt d'inflexió important per guanyar l'eliminatòria al final. El campionat ha anat, bueno, hem fet final de nois i de noies. Jo, pues, com a capità, estic orgullós dels meus jugadors. Hem aconseguit arribar a aquesta final competint molt bé cada dia i poca cosa més ens podem treure o tirar encara, no? Al final hem portat dos equips molt compensats, molt bons i amb opcions de guanyar doncs, fins al final. Al final són petits detalls i avui no ha pogut ser. Per primer cop, el Parc Natural del Cadí Moixeró va acollir la celebració d'un campionat de Catalunya de caça menor, en aquest cas de becada. Un total de 12 caçadors seleccionats a través de les proves provincials es van donar cita per aconseguir les 4 places per classificar-se per al campionat espanyol. Entre els participants, només una dona, Laura Laferé, que competia amb la seva gossa Beca. Vaig començar a caçar pel meu home. Em va agradar l'experiència, sobretot amb els gossos, la feina que fan. I mica en mica em vaig anar ficant en el món i aquest any m'han convençut perquè em presentés al campionat provincial i ara he vingut a l'autonòmic com a única noia d'aquí, de Catalunya. Desconeixia totalment el món de la caça, de fet els meus pares no ho fomentaven gens i m'he donat compte que és un medi que m'agrada molt. I sobretot, bueno, disfrutem de la natura. És molt dura, per això n'hi ha tan poques dones. Es camina molt per llocs molt, molt pendents, és molt brut normalment, de bardisses, de boixos, de brucs, i si el gos et para pensa que porten un collar que fa que piti quan paren i tu has de seguir el so per trobar el gos i, bueno, i poder trobar la becada. S'amaguen molt. Ens ha agradat aquesta modalitat perquè
és el que es troba com més salvatge i més costa més. És com que quan pots fer una és un logro, no? És un mèrit i bueno, és com molt agraït. És molt sacrificat, però al final val la pena. Ha anat molt bé, la gossa ha fet una bona feina, només arribar hem començat a camí avall i hem pujat la gossa cap a dintre del bosc, ha parat una becada i bueno, la mala sort de no poder-li tirar, jo crec una mica més per falta d'experiència que una altra cosa, però bueno, no sempre es troba. N'hi ha dies que sí, que pots fer el cupo, però n'hi ha dies que doncs vas i passes el dia amb el teu gos, esmorzes una mica o et trobes amb els companys i això ja t'omple. És un esport i m'agrada molt la muntanya i penso que no ho deixaré mai. Encara que porti ara 3 anys, però jo penso que seguiré molt de temps. I si li puc inculcar als meus fills, també ho faré. Un mes després d'acollir els Mundials, la Vall d'Hebron tornava a ser el centre de la pilota amb el Ciutat de Barcelona. 4 parelles de gran nivell es veien les cares del frontó barceloní. És una liga d'empreses, en este caso se llama la Liga LEP, que está comprendida por las empresas Aspe Pelota y Asegarce Pelota. Entonces, esto es como dijéramos la liga de fútbol, de profesional, de primera categoría. Son 8 parejas, 14 jornadas y cada semana se juegan 4 jornadas y hoy el día 1 es la que tenemos en Barcelona, una de las jornadas que trae a Segarce aquí al Vall d'Hebron. Siempre que venimos a Barcelona pues hay que traer algo especial porque bueno, venimos pocas veces y pues hombre, es una forma de que la gente coja afición y a la vez porque allí pues ya estamos acostumbrados a ver a todos los pilotaris, aquí pues queremos algo especial para Barcelona siempre. Una de las parejas ya, com veus tu, a l'Escurça, que l'Escurça ha quedat campió del 4,5. Va guanyar l'Altuna fa 2 setmanes. O sigui, tenim aquí segurament ara el pelotari, el davanter, amb més projecció que hi ha dintre de les empreses. A més, els contraris són 2 parelles molt bones i jo crec que hi haurà serà un espectacle garantit. En el primer partit, Arteaga segon i Ibai Zabala s'enfrontaven a Lasso i Esquirós, en un partit d'exhibició que servia per preparar el públic per al Plafort, el partit de Lliga on el tàndem format per Elezcano segon i Rezusta no van decebre i va superar amb claredat 22-6 la dupla composta per Ezcurdia i Galarza. Al final, pues bueno, es un frontón diferente, veníamos con miedo, la verdad, se ha dicho, ¿no? Veníamos con mucho miedo porque bueno, yo tuve la oportunidad de jugar en 2013, la verdad que me salió un partido muy bueno, pero es un frontón diferente, ¿no? En el que no estamos acostumbrados a jugar. Es un frontón muy rápido y sabíamos que era muy importante empezar bien, ¿no? Y bueno, hemos hablado antes del partido, Beñat y yo, que había que empezar centrados y creo que ahí ha estado la clave, ¿no? Creo que los primeros tantos han sido muy duros y a partir del 4-2, 4-3, creo que se ha roto el partido, ¿no? Creo que ellos han hecho unos regalos pues que no son muy habituales y nos hemos podido llevar la victoria y la verdad que muy muy contentos, ¿no?